Vés a buscar el pitet perquè amb aquesta cassola de pollastre de pagès amb gambes i sípia et farà falta. A més, t'he fet un brou de mar i muntanya que no et pots perdre. Font-li López! Molt bé, Jordi. Doncs comencem a fer el nostre brou de mar i muntanya pelant les gambes. Posem els caps i les closques en una olla amb oli i un gra d'all. Remenem i els esclafem bé i posteriorment afegim una mica de vi ranci. Deixem evaporar l'alcohol i li posem la melsa de la sípia. Removem bé i aboquem el brou de pollastre. Deixem fent xup-xup uns 10 minuts i colarem el nostre brou de mar i muntanya. Ara anem cap a la cassola on marcarem els trossos de pollastre prèviament salpebrats. A la mateixa cassola fem un sofregit amb ceba que deixarem coure uns 20 minuts i continuem amb els tomàquets ratllats i una cullera de carn d'anyora. Un cop fet, incorporem la sípia tallada i la deixem estovar uns 5 minuts. Perfumem amb vi ranci i seguim 5 minuts més. Mare meva, quina flaire fa la cuina ja! Bé, ara toca posar els trossos de pollastre juntament amb un farcellet d'herbes. Aboquem el nostre brou de mar i muntanya i deixem fent xup-xup durant 1 hora i 20 minuts. Recordeu donar la volta al pollastre de tant en tant, Mentrestant, fem una picada amb ametlles, avellanes, un carquinyoli, xocolata, all i julivert i un tros de fetge del pollastre. Ens ajudarem amb uns cullerots de la salsa de la cassola. Picada cap a dins, una sacsejadeta i deixem els últims 10 minuts. Finalment, posem les gambes i aturem el foc. Salut i bon menjar!